Què passa, nens? Què tal, com esteu? Me cago en la mar. Bueno, anem cap a Terrassa, vale? Diuen que Terrassa, mala raça. No ho sé si és veritat o què, però no hi ha millor que anar allà i preguntar als habitants si sí o si no. Així que anem cap a Terrassa i a veure què ens depara la ciutat. Dit això, anem cap allà. Bueno, nens, hem arribat al Parc de l'Audiovisual de Catalunya, que, a veure, si ho veieu així d'aquesta manera, sembla que sigui Apartamentos Marinador, també us ho dic. No sé si ho sabíeu, però jo no ho sabia fins ara, fins a dia d'avui. Això era un antic hospital, que es deia l'antic hospital, bueno, l'hospital del tòrax, bàsicament. Aquí s'atenia gent amb tuberculosi o gent amb càncer de pulmó. Imagina quin bon rotllo, que de fet ho vam fotre aquí a la muntanya, bueno, per una raó molt senzilla, perquè la gent respirés més aire pur. Estem aquí a la porta del Parc Audiovisual. El que us explicava, això era un antic hospital del tòrax i aquí passaven coses una mica estranyes. De fet, això es va crear a partir dels anys 50 i doncs al llarg dels anys van haver fenòmens estranys que puc parlar en primera persona perquè ens acaba de passar amb l'equip. És que anàvem al cotxe i hem sentit una petita psicofonia. Casualitat? No ho sé. Que ens creureu? Tampoc ho sé, però sí que podem parlar que això ho hem sentit ara mateix. Així que aquí s'han gravat pel·lícules com Rec 4, Programa Cuarto Milenio, Un monstruo viene a verme, vull dir que a veure, aquí, òbviament, que destaca el cinema de terror. És més, com a cosa curiosa també és que el plató de Operación Triunfo estava aquí i els triomfitos dormien aquí dintre. I el programa s'ha acabat. Coincidència? No ho sé. Quina sort que marxem i que no se'ns empega res, tu. Bueno, nens, acabem d'arribar al monument més important d'aquí a Terrassa, que m'agrada molt, la veritat, que és la Masia Freixa. Estem just a les portes i, bueno, avui és un dia bastant, tot i que és una mica gris, els nens estan deixant-se xerinoles, escolten cançons, i bueno, a veure què ens depara tot aquest parc, eh? Així que, ei, anem cap a dintre, som-hi. Doncs des d'aquí, ben sentada, la vida es veu diferent, estem aquí amb una gòndola, molt glamour, i a la dreta la Masia Freixa. Bueno, és un estil modernista i qui ho vegui no cal tenir tampoc moltes llums d'art, vull dir, ja saps molt bé de sobres que és inspirat en Gaudí. Això era una fàbrica, després va ser una residència familiar del senyor Freixa, després va ser el Conservatori de Música i ara és l'oficina de turisme. Les llibreries aquestes són magnífiques perquè, mira, allò que dius, hosti, un tronquet no, aquí hi ha una llibreria, vull dir, hi ha llibres aquí. Vull dir, és que aquest està buit, aquí està buit, aquí el més fàcil és que trobis un colom un dia d'aquestos i dius, mira, han fet niu, com les cigonyes, després n'hi ha ni Déu que ho tregui d'aquí dintre. Però mira, per exemple, si tu pares a mirar, dius, jo què sé, un llibre, tu. Mira, un indicador per a curtó. Això és dels 80, però mínim, On havia nascut jo, espectacular. Una guia fiscal del 2016, que tal com avança la llei, et dic jo que això no està actualitzat, però bueno, podeu estudiar, Encara té el primer pòstit, aquí es va quedar la persona. D'aquí cap allà no el va acabar el llibre. Tenim gana i mira, hola, que sou de Terrassa? Estem buscant el millor lloc de patates braves de Terrassa. Al centre, si vas cap a la plaça Vella, en tens 3 o 4 que... 3 o 4, i el millor? No ho sé, tots són molt bons. Tots són molt bons. Per la propaganda, pots fer propaganda de tot, vale. I tu d'on ets? De Lleida. És de Lleida, nens! Molt. I què fas aquí, una de Lleida, un de Terrassa? Pues mira, som nòvios. Sou nòvios. Sari, l'he vingut. Oh, felicitats. Escolta, sabies que Terrassa és mala raça? Ja m'ho han dit. I Sabadell, mala pell, no? Molt bé. La de Lleida ja sap totes les dites, no? És veritat això que sou mala raça o què, aquí? Molt bona raça. Clar que sí. Vale, però no em convences així, però vale, t'ho he de comprar, oi? Bueno, doncs us deixem tranquils, que aneu a celebrar el vostre aniversari. La vespa, és que el groc atrau groc, saps?
Bueno, molt bé de Lleida, nosaltres també som de Lleida. Sí, i tant. Així que, nens, bueno, que vagi molt bé, Cuideu-vos molt. Igualment. Adéu, guapo. Adéu. Espectacular, és que a Lleida estem per tots els puestos. Bon dia, que sou de Terrassa? Escolta una cosa, això de Terrassa, Malarrassa, això és veritat o no? Terrassa, Malarrassa i Sabadell, Madapell. És veritat, no? I això per què ho dieu aquí? Perquè aquí són tots molt cridaners, peguem a la gent que no ens agrada. Bueno, som una mica bàrbara. Jo t'agrado? Sí. Ah, vale, doncs així no em pegarà tu. Meravellós, meravellós. De Lleida m'encanta. Cargol, el cargol arriba a tot el món, tu. N'has menjat mai de cargols? És que no m'agraden els cargols. No m'agraden, No. M'agrada la salsa, quan fan aquests cargols grans amb pernil i fan la salsa m'agrada sucar-la. Això m'agrada, però el cargol en si no m'agrada. Pots menjar cargols amb ell, és meravellós. Es menja la salsa i tu Te pots menjar les dues racions i jo les dues salses. Meravellós. Doncs molt bé, moltes gràcies. Que vagi bé i bon cap de setmana, Adéu-siau. Adéu. Merci, Déu maco, adéu. Anirem a la millor patateria, segons la meva amiga que viu aquí a Terrassa. A veure, no hi ha res com preguntar a algú d'aquí, de la terra, no? Això és com vas a Lleida. On se mengen els millors cargols? No ho diré perquè no vull fer publicitat, però bueno, jo en persona ho dic, vale? Però això és el mateix. Així que anem a provar les patates, nen, que ja vull dir, el cuc ja entra, Així que som-hi. Doncs molt bé, nens, segons els locals, és a dir, la gent d'aquí del territori de Terrassa, de la nostra amiga i estimada Terrassa, la Frita Calo és un dels millors llocs, per a dir el lloc més top de tot Terrassa on es mengen i fan les millors patates braves. Anem a comprovar-ho. Ja tenim les patates braves. Anem a veure què tal, vale? Diuen que obrir la boca, mirar càmera i menjar és de mala educació, però mira, l'educació a vegades... L'educació pel menjar no hi entén, m'explico? Nyeta, això, Anem a provar-ho. Bo. Molt bo. Té un bon contraste. Això de... Bueno, no sé què és exactament aquesta salsa. Han innovat una miqueta. A veure, no és com la patata brava que entenem, aquella quadrada, no? Però gustos colors. No està mal, té un punt suau. Me'n fotre una altra. No creme, que és important, perquè quantes vegades no s'ha potat, o sigui, és a dir, t'has fotut una patata brava i de local en què estava l'has potat una altra vegada. Després hi ha gent que se la torna a menjar, jo no, m'espero. Ben sucadeta, Aquestes així s'han de sucar bé, si no, no és una bona patata brava. Si li he de posar una puntuació a les patates braves, li poso un 7. Un 7. Sí, sec i rasat, vull dir, no mireu amb la cara perquè és així. Un 7. Així que, bueno, des de la patateria Frida Calo, Frita Calo, viu la frita, vull dir, és bastant versàtil el nom. Us deixo. I dit això, nens, passi-ho bé i adéu-siau.